projecte que estem fent des de la Fundació Miranda i la sinergia amb el Parc del Garraf, jo penso que és tancar un cercle, i un cercle virtuós de persones, cavalls i natura. Perquè quan tu vas a favor de la natura tot és fàcil i fluid i porta beneficis per tothom, i quan vols anar contra la natura, com que ens supera, doncs tot es complica molt, no? I genera conseqüències. Llavors, el fet de tenir cavalls pasturant en un espai natural amb suficients hectàrees, doncs jo crec que millorarà el territori, la biodiversitat, farà que la tortuga mediterrània també tingui més possibilitats de tirar endavant, perquè en comptes de tenir un terreny subpasturat on és difícil bellugar-se, tindrà un terreny on la pastura estarà cuidada, i això també ajudarà a prevenir els incendis. Per tant, jo veig tot avantatges. També la ubicació del Garraf ens apropa a la civilització i a les persones, a la cultura, i farà que hi hagi més persones que es puguin beneficiar de la presència i de la plenitud d'aquests animals que viuen en llibertat.